I ara ens visita una artista que és molt polifacètica. Combina diferents disciplines amb una claríssima filosofia de vida, defensar la natura i l'energia femenina. Es diu Hípia i ens presenta la seva primera incursió pròpia dins del món de la música. Welcome to Hípia. I això et dic jo. Welcome, Hípia, què tal? Gràcies, molt contenta d'estar aquí. I nosaltres també, Perquè, clar, tu ets una artista ja des de fa molts anys, molt de temps. No ets nova en això de... No, nova no soc. De la música, de crear cançons, sí. Sí. Però d'artista no. Exacte. Des dels 4 anys que ballo, que em va apuntar la meva mare en una acadèmia de dansa clàssica, que per mi la dansa clàssica és la base de la dansa. Mai he parat de ballar. De fet, vaig fer 2 anys de medicina per tindre coneixement del cos, per tindre els meus estudis, cultura. I després ja me'n vaig... Jo soc de Lleida. Llavors, després me'n vaig anar a Barcelona a treure'm la carrera sencera com a ballarina de la Royal Academy of Dance de Londres, de dansa clàssica, com a professora d'aquesta mateixa entitat. I també la titulació de teatre musical. Llavors, com a experiència, he fet diversos musicals, he estat en un programa, Antena 3, a Top Dance... Que guai, no? O sigui, que el teu recorregut dintre del món de la dansa és de tota la vida i el teu coneixement també de la música també, perquè la portes en el teu cos, que és una cosa que és imprescindible, això. Exacte, i quan fas musicals tens que ser una artista polifacètica, has de saber una miqueta de tot, saber cantar, saber actuar, saber ballar, i a més ara també de forma autodidacta soc DJ, o sigui, a més el que faig és integrar amb aquesta música i aquesta natura amb el ritme modern de la música electrònica, perquè arribi a una comunitat jove. Podríem dir que aquest balanç, aquesta manera teva, ha sigut d'una manera molt natural, que una cosa t'ha portat a l'altra i a l'altra, i fins a arribar aquí, que has tret a la teva música, que és com molt espiritual, perquè també fas ioga. Exacte. És molt... Oi que sí? Tecnoioga. Sí, com tota tu. Aviam, jo realment tinc diversos factors d'inspiració. El primer de tot, al ser de Lleida, la natura de Lleida, perquè és impressionant. I si podeu anar a Lleida al març, que és quan és la floració, que és preciós, us ho recomano. I tant. I després també m'ha inspirat les persones, i en aquest cas la cultura indígena. Per això porta aquesta línia, que és una línia de força. La cultura indígena, per què? Perquè és una cultura que respecta molt la natura, que per aquesta cultura, i tindria que ser per a tothom també, veu la natura com un ser viu, no com un medi a explotar, que ens dona vida, que ens dona agricultura, que ens dona menjar, i també aquesta connexió espiritual amb la natura, perquè som natura, això s'ha de tindre en compte. No s'ha de perdre de vista, Exacte, tots estem connectats, tot és vibració, tot és energia, i aquesta cançó de Welcome to Hípia és una cançó de benvinguda, una cançó d'esperança, de connexió, de molta energia i d'alta vibració. Sí, perquè a més, tot el que fas està molt vinculat amb aquesta energia amb la que t'agrada treballar, de la naturalesa, l'energia més femenina, sobretot per ressaltar tot el bo que tenim i multiplicar-lo, no, diríem? Sí, és a dir, jo el que vull és que la gent pugui connectar amb la meva música, que se senti viure, vull connectar amb tu, vull estar als teus auriculars, formar part de la teva història, dels teus records, i que sentis que estàs viu i que formes part d'una cosa molt més gran, que tots estem connectats, que tots formem part de la natura. I és aquesta visió... És que la vibra de la música és... A veure, quan tu estàs escoltant una cosa t'emporta a un lloc o a un altre. És que va per freqüències també. O sigui, per què utilitzo la música electrònica? Perquè en funció de les freqüències et poden transportar o connectar amb la natura, amb la vibració de l'amor, amb una meditació que és arribar a lo més lluny, amb una connexió divina. Llavors, jo utilitzo diferents freqüències de vibració a la meva música per connectar d'una forma o una altra. Llavors, és molt important això. Arribar a la joventut d'aquesta forma, que si t'agrada la natura, tens una mascota, ja estàs connectant amb Hípia, ja estàs connectant amb aquesta cançó. Perquè què significa Hípia? Bueno, ara t'ho diré. És una mica enrevessat, però té el seu sentit.
Hippia és una combinació de dues coses. Hippie, la paraula hippie, que és alma lliure, alma natural, amb IA, intel·ligència artificial. Però ara et diré per què. Jo estic a favor de la tecnologia sempre que sigui un bé per a nosaltres, per a la nostra sabidoria, que ens aporti un valor i que ens ajudi. Per exemple, molts agricultors de Lleida utilitzen aquesta intel·ligència artificial per a conèixer la seva agricultura, per a ficar-se, per exemple, sensors d'humitat i per a conèixer quan tenen que cultivar d'una forma, d'una altra. No, és que la IA és una eina fantàstica, està claríssim. I els nostres antecessors, els indígenes, ja utilitzaven aquesta tecnologia seva per a construcció de les piràmides, les matemàtiques, per als calendaris astronòmics. O sigui, sempre s'ha utilitzat una tecnologia que... La tecnologia és realment una eina fabricada per l'home que ens ajuda a resoldre un problema de forma fàcil i ràpid. Llavors, és aquesta fusió, no? Una hippie moderna, una hippie d'ara. O sigui, que t'has fet aquest collage teu, molt hippie, molt tu, i que ens mostres i que ens regales el primer de tots, que segur que vindran molts més. Exacte. Finals de març, te diria, o cap a Setmana Santa... Tindrem una altra cançó. En català. Ah, que bé! Te dic una cosa, una premiere. La segona cançó va de com li agradaria, quin tipus de noi li agradaria hippiar. Cuidao. Cuidao.